I si l'usuari ho demana, correm-hi tots. Si l'usuari no ho demana, també hi ha molt mite, és que un habitatge fet amb bioconstrucció és que és caríssim. Bueno, caríssim. Què vol dir caríssim? Això també ha passat una mica a la història. Quan jo vaig començar era caríssim, perquè és que no hi havia demanda. Jo sempre explico el mateix, que ho trobo molt gràfic. La primera que vaig anar a una casa de pintures a demanar una pintura al silicat, el noi que havia el mostrador diu, esperis un moment. I era una casa supergran, se'm va anar a buscar el jefe. Vaig dir, aquest senyor no sé què demana. I el senyor em va preguntar, què és una pintura al silicat? El jefe. Jo vaig explicar, ho va entendre. Diu, bueno, te la puc aconseguir. Doncs ara aquesta casa té 6 marques de pintures de silicat. Vol dir que hi ha demanda. Si la indústria hi ha demanda, doncs llavors què fa això? Demanda, competència, baixen preus. En aquest moment, què val fer un habitatge saludable més o menys? Un 5%, fiquem? Fica un 10%, m'és igual. La pregunta que t'has de fer és la teva salut, què val? Un 5%, un 10%? I després és un tema de prioritats absolutes, perquè no et gastis 3.000 euros en una aixeta, gasta-te'ls aïllant amb sud. O una televisió. O amb un acabat de no sé què, no? Vull dir, és qüestió de ficar la balança i llavors els números, perquè és la gran excusa aquesta, no?